Bona nit i benvinguts a tots i a totes a aquest acte que vol parlar de pau i de llibertat. Aquest acte el convoquem des d'una entitat, el Centre Internacional Esquerrer per les Minories Ètniques i les Nacions, més conegut com el CIEMEN. Una organització que encara en Franco viu va començar a explicar la diversitat. Sempre des de la defensa dels drets col·lectius a favor d'una entesa entre els pobles i les persones. Fa 42 anys que el CIEMEN continua defensant els mateixos valors, uns valors que sota l'estel de la solidaritat, que com explica el cartell que hi ha aquí al meu darrere, que és la tendresa dels pobles, és el fil conductor de tot aquest acte i de tot un país compromès amb uns valors. Amb uns valors que s'han de defensar a les èpoques bones i amb les dolentes. Uns valors que cal defensar quan el principi de solidaritat està sent segmentat entre els de casa i els de fora, entre l'Europa real i l'Europa imaginada per als estats. I ha estat aquesta entitat la que avui ha volgut acollir un acte d'homenatge, però també un acte de justícia. Justícia amb aquells que des d'Euskal Herria han defensat la llibertat, estan defensant la pau i defensen els drets dels pobles. I és per aquesta raó que hem volgut fer aquesta proposta. Una proposta que és un diàleg entre els països catalans i Euskal Herria, però sobretot és un reconeixement a que tots els pobles tenen dret a la llibertat. Moltes gràcies.